S'ha convertit en una de les estampes habituals que recorda a salvatans i salvatanes que la festa major ja és aquí. Enguany, tot i que en el marc del reformulat cap de setmana del Bot de Sant Andreu, el concert dels grallers i dels timbalers del Ball de Diables des de la terrassa del castell tampoc ha pogut faltar. Els músics han pregonat l'inici d'un cap de setmana que es preveu ben especial, amb una selecció de peces a gralla i timbal que tots ells han treballat durant aquest curs. Un curs, per cert, amb les restriccions a l'ordre del dia. Hem fet les peces de cada any, a més aquest any ha sigut un any complicat per fer classes, no hem pogut fer-ne de noves. De normal cada any intentàvem fer-ne alguna de més de nova o així, però aquest any ha sigut bastant complicat i a més moltes de les classes han hagut de ser online. Tot i que tradicionalment el recital es feia des del campanar de l'església de Sant Andreu, per qüestions d'espai i seguretat ja fa 2 anys que el concert té lloc a la terrassa del castell, una ubicació igualment icònica des d'on grallers i timbalers han pogut arribar a tota la selva. També com a aperitiu al cap de setmana del Bot de Sant Andreu, aquest divendres a l'embalat de l'Hort d'Iglesias hi ha fet parada la bruixa Maruixa, una simpàtica fatillera carregada de pocions i màgia i disposada a repartir somriures entre la molta canalla que s'ha acostat per gaudir d'Aquesta bruixa és un encant, un espectacle interactiu on pares i mares també hi han participat i amb què l'animadora infantil Marieta Voltaretes s'ha sabut posar el públic a la butxaca. I ara, que està tot ple de màgia,